Bon dia. Som la Laia Capdevila, la Sara Larios i l'Eloi Singla. Us presentem el nostre projecte sobre el paisatge lingüístic en els grafits de tres municipis de mides diferents. El treball es divideix en sis parts. Primer de tot, presentem el camp en què hem treballat i els objectius que ens hem marcat. Després, el context lingüístic de Catalunya i la demografia de cada un dels municipis on hem dut a terme el treball. Més tard, exposem l'observació que hem fet dels grafits i, per concloure, indiquem els resultats que hem obtingut i les conclusions finals que en traiem. Hem escollit el camp dels grafits. Ens ha interessat aquest àmbit perquè considerem que, al no tenir cap mena de regulació, no segueix cap tipus de política lingüística i, per tant, són expressions lliures, espontànies i reals. Tot i que no representen la realitat social del conjunt de la població, és un àmbit en què es pot veure quin idioma trien els autors dels grafits per expressar-se sense haver de cenyir-se a cap normativa. Aquest treball té com a objectiu determinar si hi ha relació entre l'evidència lingüística als grafits que es troben al carrer i les llengües de les persones migrades residents a cada una de les tres poblacions on hem fet la recerca. També, comparar els idiomes en què estan escrits els grafits en un poble petit, com és el Pla de Santa Maria, una ciutat petita, com ara Berga, i un districte d'una ciutat gran, com Sant Martí, Barcelona. Així podem veure si, depenent de la quantitat de població, varia la representació de les llengües de les persones migrades a les pintades. Actualment, Catalunya és una comunitat autònoma de l'Estat espanyol. Se situa al nord-est de la península Ibèrica i les seves llengües oficials són el castellà, el català, que també és la llengua pròpia, i l'aranès, llengua pròpia de la Vall d'Aran. Aquí podem veure un gràfic de coneixement d'aquestes llengües a Catalunya, excepte l'aranès, ja que cap de les tres localitzacions triades pel treball se situa allà. El castellà el sap entendre, parlar, llegir i escriure quasi el total de la població. En canvi, el català l'entén quasi el total de la població, el pot parlar aproximadament el 80%, llegir quasi el mateix percentatge i escriure un 65% de la població. Hem cercat les dades demogràfiques de cada localització per poder fer la comparativa i entendre el context social de cada municipi. El Pla de Santa Maria és un poble petit situat a la comarca de l'Alt Camp, al Camp de Tarragona. Segons les dades proporcionades per l'Ajuntament, el Pla té 2.375 habitants. 202 d'aquests són de provinença estrangera, representant un 8,51% del total. Segons la informació proporcionada pel consistori, els països d'on prové la majoria són el Marroc, Romania, Gàmbia, Senegal, Cuba, Itàlia, Colòmbia, Polònia, Portugal, Hondures, la Xina i puntualment d'altres països dispersos. Berga és una ciutat petita i la capital de comarca del Berguedà, situada a la Catalunya central. Segons dades de l'IDESCAT, el 2019 Berga tenia una població de 16.494 habitants. D'aquests, 2.063 són població estrangera i representen un 12,51% sobre el total de la població. Volíem veure concretament d'on provenia la població estrangera, però l'Ajuntament no ha proporcionat les dades. Per tant, ens centrarem en les de la comarca del Berguedà. Els llocs d'on prové més gent són Marroc, Romania, Venezuela, Colòmbia, Hondures, Polònia, Pakistan, Xina, Geòrgia, República Dominicana, Equador, Itàlia i Argentina. Sant Martí és un dels 10 districtes de Barcelona, capital de Catalunya. Segons l'IDESCAT, la població de Sant Martí era de 238.000 habitants el 2019 i gairebé 44.000 d'aquests són d'origen estranger. Aquesta xifra representa un 18,45% del total d'habitants del districte. Els orígens més comuns entre la població estrangera són Itàlia, Xina, Pakistan, Marroc, França, Rússia, Colòmbia, Perú, Venezuela, Romania, Argentina, Ucrània i Bolívia. Per poder dur a terme el projecte, hem estat fent un treball d'observació durant 15 dies. Hem documentat tots els grafits que hem trobat al Pla, a Berga i a Sant Martí i hem compilat un corpus format per 175 grafits. Per poder analitzar aquest corpus, hem classificat les pintades segons l'idioma. En general, hem trobat que estaven escrites en català, castellà i anglès. També hem trobat un cas aïllat en italià. A més, hem hagut de tenir en compte que en alguns casos, sobretot quan els autors no obvien els accents, trobem alguns grafits en català i castellà que són homògrafs. Aquí es poden observar alguns exemples de pintades en català, castellà, homògrafs i anglès. Al pla hi trobem 57 grafits en total.
una mica per sobre de la meitat, 31 o el 54,29% d'aquests, són en català. Una mica més d'un quart, 16 o el 28,7%, en castellà. 7 o el 12,28% són homògrafs entre el català i el castellà i 3 o el 5,26% en anglès. Al corpus de Berga hi ha un total de 71 grafits, dels quals 47 estan escrits en català i representen el 66,2%. 6 en castellà, que són el 8,45%. I després, 9 en català o castellà, que serien els homògrafs, i 9 també en anglès. Representen el 12,68%, respectivament. I finalment, no hi ha cap grafit en italià ni cap altre idioma. Hem documentat un total de 47 grafits a Sant Martí. D'aquests, 21, gairebé un 45%, són en català. Tant en castellà com en anglès hi ha 9 pintades, representant cada llengua un 20% del total. Finalment, hi ha 7 homògrafs entre català i castellà i un grafit en italià. Podem veure que les llengües més representades són les oficials, el català i el castellà, seguides de l'anglès, que suposem que s'utilitza com a llengua franca. Les pintades en castellà o les homògrafes poden representar la immigració provinent de països castellanoparlants, però a part d'aquesta representació no en trobem en cap altra llengua, a excepció d'un cas de l'italià, que és dels llocs on prové més població estrangera a Sant Martí, Barcelona. Tot i que en els gràfics de coneixements de llengües a Catalunya hem vist que el català no és la llengua més parlada, escrita, llegida o entesa, és la que trobem més freqüentment en l'àmbit dels grafits a les tres poblacions. Finalment, hem observat com en cap població, per més petita o gran que sigui, no s'hi veuen representades les llengües de la immigració. Com a conclusió general, podem dir que la major part dels grafitis són escrits en les llengües locals, és a dir, català i castellà, i que en aquest àmbit no s'hi veu reflectida la situació lingüística real dels nostres municipis, el multilingüisme.